Hola, amics i amigues, i benvinguts a l'últim quart de nou d'aquesta temporada. El d'avui és un programa especial que fem des del País Valencià, concretament des de Gandia, capital de la comarca de la Safor, i una plaça singular, ja que no és castellera, sinó muixeranguera. Aquí és precisament on s'ha celebrat aquest cap de setmana el tercer aplec de muixerangues del País Valencià. I en el darrer quart de nou volíem venir a buscar aquí l'origen dels castells. Però tot i això, el gruix del programa repassarem el bo i millor d'aquesta temporada 2007, tant pel que fa als castells aixecats a plaça com pels protagonistes i el seu entorn més immediat. Però abans fem un repàs dels continguts més potents d'aquest especial en els següents titulars. Espero que ens acompanyin en l'aire aquest últim quart de nou. Comencem! Les muixerangues són un conjunt de danses i construccions humanes d'origen valencià que representen diferents figures i quadres plàstics. Aquest cap de setmana, 5 colles han participat al tercer aplec de muixerangues del País Valencià. I és que la muixeranga està vivint un moment de màxima efervescència, amb naixement de noves colles, trobades conjuntes i fins i tot una federació. Avui al quart de nou coneixem com i on va començar tot, castellerament parlant. Això sí, en lloc de gralles, dolçaines. Les aparences enganyen. Aquest grup no és una colla castellera. Aquests músics no toquen la gralla. I això no és un castell, sinó una figura. Estem a Gandia i avui se celebra el tercer aplec de muixerangues del País Valencià. La pròpia edició d'aquest aplec, amb la participació de 5 colles, ja posa de manifest que alguna cosa està canviant el món muixeranguer després de molts anys. Es recuperen muixerangues i en neixen de noves. Hi ha, a més, una voluntat de col·laboració i coneixement mutu que fins fa molt poc no havia existit. Això s'ha traduït tot just fa un any en la creació d'una federació de muixerangues. El fet de tot plegat significa que van animant-se uns als altres, perquè hi ha un contacte, hi ha uns... es comparteixen millor el temps dels estudis, i tot això fa que la gent vagi coneguent-se, vagi coneixent que això realment és una tradició valenciana i que no és tan difícil si t'ho proposes, clar. La muixeranga coneguda és la del Gemesí. Vinculada a les festes de la Mare de Déu de la Salut, és la que ha tingut més continuïtat. Només hi participaven homes, motiu pel qual fa 10 anys es va crear la nova muixeranga del Gemesí, que va integrar la dona a aquest món. Nosaltres tenim una mitja d'un 60% de dones i som... les característiques no són tant la força, són més la tècnica i la finura, però l'equilibri és el mateix i la valentia la mateixa. Els Negrets d'Alcúdia és una altra muixeranga documentada segles enrere i es caracteritzen per pintar-se la cara, tot i que només ho fan quan actuen a la seva població. La muixeranga es va arrencar el 1984, però ha estat als darrers anys quan realment ha rebut un bon impuls. Fins l'any 2000 era més a base de xiquet, fent la campana, i ja consolidàvem una associació, començaven a entrar famílies, homes, dones, xiquets, i ens ha permetit fer més figures. Hem fet l'Alta de 5, estem fent trobades, vingueren en guanyar falcons de Vilafranca, sempre vingueren xiquets d'arreu, i estem ja moguem-nos dins de la federació que hem fet de muixerangues i donant-li un boom. Avui crec que és la primera vegada que tres colles han fet de 5, és important. Si bé les muixerangues adaptades al Principat com a Vall de Valencians estan en l'origen dels castells, ara són els castells catalans els que tenen una influència sobre les muixerangues. El cas més evident és el dels Locos de l'Ulleria, una muixeranga desapareguda a principis del segle XX i que, quan 100 anys més tard es va recuperar, va veure molta la influència dels castells. Tot i això, hi ha altres elements que la diferencien. Es diferenciem un poc de les altres colles muixerangueres perquè tenim un ball de bastons i una música que també vam aconseguir recuperar. Eren peix de conill, plenes de borra, i el que era la festa de la Magdalena a l'Olleria, així a la gent pegant amb els carxots a la gent i demanant-li diners per a fer la festa. Amunt, Marta! La muixeranga de la Safor ha estat l'anfitriona d'aquesta trobada. Fa 5 anys que es va recuperar i avui ha fet la seva màxima construcció, l'Alta de 5. En un principi, els que feien les muixerangues a la Safor eren el gremi de la construcció. I, bueno, això és algo característic d'esta zona. Realment ara ja no és així. Ara tot el que vol fer muixerangues té la colla oberta.
I bo, som una colla jove i som una colla que està creixent prou a pressa. La moixaranga de Sueca és la més jove de les participants. Aquest pròxim Nadal farà tot just 2 anys de la seva creació. Una progressió, la veritat, prou ràpida, perquè en 2 anys estem fent figures de 4, estem fent aixecalls per sota, estem fent torretes i figures d'una certa complicació que gràcies a la gent que s'ha volcat en la moixaranga i que han vingut a participar amb nosaltres, hem pogut aconseguir fer-ho i aquestes figures. I els nous moixaranguers, ja se sap, cal batejar-los.